Hola, què tal? Molt bona nit i benvinguts a una nova tertúlia esportiva. Sense cap mena de dubte, el bàsquet ha estat un dels temes d'actualitat des de principi del 2011. El passat dia 8 de gener es celebrava en el pavelló cobert municipal la presentació dels diferents equips del club i a més s'aprofitava per a commemorar d'alguna forma el 25 anys del naixement com a entitat deportiva. Ens acompanyen esta nit per poder parlar d'esta efemèrides. Leo Font, bona nit. Vicent Sanchís, bona nit. Bona nit. Bruno Mosenta, bona nit. Bona nit. Primer que res, d'on va sorgir en aquell moment la idea de crear un club de bàsquet, Vicent? Pues jo jugava en l'institut, jo me'n recordo que vaig començar a jugar en segon de BUP i n'hi havia antecedents uns anys darrere que s'havia format un equip que havia desaparegut. Tots ens juntarem una sèrie de gent i decidirem federar-nos i ahí comença tot. La veritat és que en 25 anys suposa que anècdotes de tot tipus, suposa que d'alguna forma el lament anirà pegant-vos voltes de cara a aquesta celebració del 25 aniversari que no haurà parat, no? Sí, sobretot, efectivament, fent el 25 aniversari comences a recordar coses, anècdotes, vas trobant en gent que ha jugat, hem contactat amb gent que ja feia temps que no teníem ningun contacte i comences a recordar, hem començat a recollir fotografies i sí, la veritat és moltíssimes anècdotes. D'alguna forma, suposa que complicat el fet d'estar 25 anys jugant al bàsquet. Bruno, tu per què te ficaràs dins de l'equip? Yo, ¿por qué? Pues lo de Vicente, estábamos en el instituto, nos gustaba jugar al baloncesto, nos juntábamos en el patio, en la hora del recreo, empezábamos a jugar, uno para aquí, otro para allá, no había nada todavía en aquella época, nada estipulado, era un poco libre, las canastas que habían estaban un poco destrozadas, los aros, aquello era lo que había, algo redondo, no había ni cestas ni nada, ni redes, y bueno, pues poco a poco nos fuimos juntando, cada vez éramos más y había muchísima gente que le gustaba. El fútbol le gustaba, pero no tanto, entonces nos juntábamos un poco más aparte del fútbol y así poco a poco, 25 años después es lo que ha sembrado un montón de cosas, un montón de gente, un montón de anécdotas y un montón de cosas que contar. Me resulta molt curiós el fet de que, entrant en recordar, per almenys 15 anys heu estat un grup molt compacte de gent jugant al bàsquet. Els primers 15 anys era un grup molt compacte. Sí, no, la veritat és que jo penso que al principi els equips duraven més temps. Ara la sensació que tinc és que hi ha hagut molt més canvis en els últims anys, però sí que varen fer una colla molt consolidada, un equip molt consolidat. Jo vaig entrar... Sí, he dit 15 per... Quasi 10 anys, pràcticament els mateixos, o canviant molt poc. Jordi i jo entrarem el segon any de l'equip i Pere Talents i junt als que havien estat el primer any formarem un equip que va durar molts anys. Era una colla perquè de fet eixíeu de festa junts. Sí, se va convertir en una colla d'amics. La veritat és que això és, possiblement, si ho analitzes ara mateix, ara no n'hi ha tant aquest espírit de companyerisme que n'hi havia abans, o aquesta unió que potser n'hi havia abans? Sí, jo crec que fa molt el ser... La veritat és que arribàvem cada un d'un costat, però arribem allí, vàrem lligar tots bé. Sí, cada un era d'una mare i al final tots a un. I arribem a fer una pinya, un equip, i que allò va tindre èxit perquè ja el segon any pujarem de categoria, començarem a jugar bé, començava a anar gent a l'institut a veure, que estava molt bé, els diumenges pel matí, i vàrem durar molts anys i érem molt competitius. Vicent, els inicis en l'institut. L'institut en aquell moment era el punt neuràlgic que anava a Jo crec que era el focus de... Balonmano, futbol sala i baloncesto. Sí, perquè n'hi havia molta gent jove i allí començava tot. Jo vaig començar en segon de BUP, recordo. I crec que vaig començar perquè era alt, no sé si molt... És alt, a bàsquet. A futbol n'hi ha molta gent, doncs a bàsquet. I ahí, quan te trobes a gust en la gent en la que estàs jugant, doncs continues. Pareixia que d'una forma en aquell moment era un poc discriminatori de jugar a bàsquet, no? O eres alt o... T'anaves més a bàsquet que un altre puesto. Sí, home, la veritat és que sí que d'alguna manera està relacionat, però no és determinant. De fet, hem tingut jugadors de totes les alçades i de vaixells molt bons i d'alt no tan bons. No tan bons, no diguem una altra cosa. La veritat és que en 25 anys heu patit molt fins a arribar a on pot ser que avui en dia estigui el bàsquet. Vull dir-te, començareu en l'institut, de l'institut crec que recordar que passareu a l'antiga pista de patins. Algun any a la pista de patins. De la pista de patins se n'aneu a la partideta. Algunes vivències d'aixes èpoques diferents, no?
Perquè suposa que també el fet d'un jugar motivava o condicionava també un poc el que era el joc del bàsquet. Molt. Era condicionat totalment. A la pista de l'institut allí es trobava molt a gust, era on havia nascut l'equip, era com la casa del club, es trobava a gust. És un lloc que per el seu entorn, per el seu enclavament, climatològicament estàs més cobert del vent, estàs ahí en el que era una pedrera. Això no passa a l'arribar a la pista de patins, en el que això ens va perjudicar molt. La superfície no ens vam adaptar bé, patinava molt, n'hi havia humitats baraves, els taulers eren diferents i ja anar a la partideta va ser catàstrofe. Perquè el bàsquet no es pot jugar a l'aire lliure i al mig de la partida, en el vendaval que feia, plovia, era impossible. En èpoques de bon horatge, potser encara podies aguantar, però jo recordo partits amb molt de vent allí, que era impressionant. De tota manera, l'anar a la partideta va ser un condicionant imprescindible, perquè l'institut canvia normatives i tal, i teniu que jugar en una pista. ¿Anar a la partideta tan dolent va a ser? Sí, nos costó adaptarnos mucho, nos costó adaptarnos porque primero que había distancia, mucha distancia desde el pueblo hasta allí. Luego no había forma de arrastrar a la gente que viniese a vernos. Luego no había forma de poder ir a los entrenamientos porque la semana que no llovía hacía viento, la semana que no hacía viento había cualquier problema. Luego teníamos otro hándicap que las duchas estaban destrozadas, no había agua caliente. Luego es que era todo eran... Sí, també va coincidir en una època que molta gent utilitzava la partideta, no n'hi havia instalacions per a tots tampoc. No había instalaciones para todos, allí según nos juntábamos muchísima gente, a veces nos tocaba una pista, íbamos a jugar una pista, no, quiero tocar en la otra pista, y teníamos que cambiar de pista, en la otra pista a lo mejor le faltava la red, era incòmode. Això per al bàsquet és fonamental. Jo recordo, com a anècdotes, els taulers, anaves a entrenar per la nit i com feia tanta humitat, els taulers eren de metacrilat. Tiraves al tauler i la pilota eixia, però que no tocava ni l'anella. Tirar-t'hi lliures dies de vent i no tocar ni l'anella. És que no era en condicions. El bàsquet és un esport per a jugar al cobert i en una superfície bona, que no hi hagi humitat, i sobretot el tacte en les mans, en una superfície oberta, en hivern fa fred. I sobretot també el perdre el públic, que era una cosa important. Aconseguir en un esport local que vagi gent a veure't el diumenge era molt difícil. Canviar completament a la Jo recordo haver anat a veure-vos en la partideta i haver allí 5 persones comptant, o sigui, més gent dins la pista que fora. Tot això va anar minant i va anar desmotivant a gent. Un punt d'inflexió cap avall la partideta. Per això vam voler intentar reviscolar el tema parlant en els maristes, vàrem jugar alguna temporada i es va notar molt perquè allí sí que teníem... La proximitat ja era algo. Venia gent a veure, del mateix col·legi, pares, era la facilitat d'accés allí. Inclús la forma de treballar a l'aire lliure, però ja era diferent. Però ja no és la humitat de la partideta. Ni l'aire, perquè clar, estàs enmig de finques és una manera millor, evidentment, i això que en aquell entonces no existia la zona nova de la Pega Esta, la zona del Mirador. Però ja no era tanta la humitat. Pega un punt d'inflexió en els 25 anys del bàsquet Cullera, que és pavelló cobert municipal. A partir d'ahir canvia totalment el xip i canvia tot. Jo afegiria, com a gran canvi, va ser arribar al pavelló i el començament d'entrenar de Pere Talents. Va ser fonamental en el joc, en la forma d'entrenar, en la mentalitat de l'equip. Tornar a reviscolar l'equip, inclús a tornar a jugar molt bé a bàsquet, vàrem aconseguir l'ascens que havíem perdut, que l'havíem guanyat anys darrere, i tornàrem a quedar en opcions d'ascens i per motius federatius no ens deixarem pujar, que pujàrem a preferent ja per no tindre categories inferiors. Me'n recordo d'aquest any. I va ser ja el detonant de que molts varen deixar el bàsquet, ja arribaves a una edat que també... De fet, va haver una fugida massiva, fugida entre cometes. Jo crec que això va ser el detonant.
El detonant, a banda, jo per exemple, en aquella època tenia 33 anys, vaig deixar el bàsquet, tenia problemes en adductors ja i em m'aixecava molt entrenant. I clar, i arribes i la il·lusió de poder jugar en preferent i no poder jugar, això va ser un colp dur. Em ve ara a la ment la imatge del dia de la presentació dels equips d'enguany, veure-vos jugar i que t'acabes i dius uf, així n'hi ha gent que feia jo 20 anys que no veia. La veritat és que suposo que aquest retrobar-vos haurà sigut molt positiu, no? Molt positiu. D'ahir sorgeix la idea de tot el muntatge que esteu fent ara al voltant de lo que és el Club Bàsquet? No, eso será una consecuencia, no, es una consecuencia... No, yo creo que es una consecuencia de lo que están haciendo. Ha sido a raíz de juntarnos ahora los que estamos para organizar un poco el club, que al habernos juntado hemos dicho este año sería una buena idea, ya que estamos con los 25 años, de hacer la presentación, y ha sido por esas circunstancias. Ara, per condicionants diferents, més bé per ser pares, ara ha tornat al bàsquet. Sí, no, ahora todos estamos en el básquet, igual, 25 años después, pero no somos nosotros los que estamos en primera línea de tiro, no estamos en primera línea de tiro, estamos en segunda, pero están nuestros hijos que siguen ahí. Però la veritat és que sí que s'està notant en els 2-3 últims anys que la entrada de nova gent a la directiva està fent una feina molt bona dins del que és l'estament en si del club. L'escola està potenciant-se, gràcies a que sou pares jugadors de bàsquet, això és un condicionant que ajuda, és un revulsiu més per vosaltres. Sí. Me comentaves tu el dia de la presentació, algo així, com que jo disfruté ara, com si estigués jugant de la pista, veient els meus jugant. Sí. Sí, és evident que, clar, ara ja no podem jugar. El que em motiva què és? Veure els nostres fills i que juguen bé. I sobretot què ens motiva? Que tinguin una escola en condicions, que estigui organitzada, donar-la a conèixer, que tindre un referent en el bàsquet en Cullera, on puguen anar i dirigir-se els xiquets que vulguin jugar. I un poc l'exigència... Sí, l'any passat, per exemple, Bruno i jo estàvem com a pares, estàvem fora. Vàrem recollir un poc la idea o un poc les reivindicacions d'alguns pares d'aquelles coses que podrien fer per a millorar el club, en què podríem ajudar. I va ser un dels motius que Bruno i jo, i també Toni Borja va entrar en la directiva. Toni Borja està fent una tasca molt important i és l'estar ara i el... A veure, t'ho diria jo d'una forma. Semblava com que dins del bàsquet hi havia una certa anarquia, vull dir que cada equip anava pel seu compte, i ara mateix te dones compte de que no, ara mateix esteu lligant i coordinant tots els equips per tal que el club siga el club. Jo crec que més que anarquia diria que falta de recursos per a organitzar. N'hi havia molt poqueta gent dirigint molts equips, o una escola en unes dimensions que no és a lo millor l'original en la que ha nascut, que tenen un o dos equips. Clar, si les mateixes persones, l'escola va creixent i van augmentant la dimensió, cada vegada n'hi ha més equips, és molt més difícil de coordinar i per una persona no pot passar tot. Ara som més gent treballant i ara la cosa va molt millor. Suposo que d'alguna forma aquest treball per a vosaltres és una satisfacció, Bruno. Sí. Bueno, el comienzo ha sido un poco duro, ha habido unos poco de tensión con algunos padres, hemos visto que estaba todo un poco descoordinado y al principio cuando nos juntamos Leo y yo empezamos con mucha ilusión, pero hubo un momento al poco tiempo que dije, uy, esto no sé yo si va a arrancar, no, tenía dudas, la verdad. Hoy, X tiempo después, lo veo ya que esto ya está en marcha, y que la gente está respondiendo, cada uno tiene su trabajo. Toni se está ocupando muy bien, está haciendo muchísimo trabajo con lo que le toca, que es la página web y organizando todo un poco el club. Leo con sus cosas y yo con mis cosas, y luego la presidenta con sus cosas. Desde que cada uno tenemos una función, que no la hemos hablado, ha sido un poco más o menos, pues yo me ocupo de esto, yo me ocupo del otro. Sí, cada uno lo que puede hacer. Exacto, medianamente cada uno lo que puede, nadie exigimos a nadie, oye, pues no, cada uno hace lo que puede, pero cada uno en su parcela y la verdad es que